Aquest cap de setmana arrenca la vacunació de la segona dosi als menors de 60 anys dels col·lectius essencials que el mes de març i abril van rebre la primera dosi amb AstraZeneca. Els punts de vacunació a la demarcació de Girona s'han centrat en dos punts, Blanes i Girona, tot plegat per qüestions logístiques. Per defecte, se'ls aplicarà el vaccí de Pfizer, però es deixa sota responsabilitat de cada persona seguir amb les dues dosis d'AstraZeneca. Benvinguts a les notícies. De fet, aquest mateix dijous, el Ministeri ha insistit a les comunitats que no recomanin AstraZeneca i insisteix en Pfizer, que és el que va decidir la Comissió de Salut Pública. Com sempre, els ampliem de seguida, però abans l'actualitat de la Garrotxa passa també per altres temes que els resumim en format de sumari. Utilitzar menys plàstic és un dels objectius del Pla Estratègic de Noel Alimentària de Sant Joan les Fonts per avançar cap a un model de producció més sostenible. El 2020 van rebaixar un 25% la presència d'aquest material als envasos de productes llescats. Això ha suposat l'estalvi de 210 tones de plàstic. Aquest dissabte arrenca el Cornamusam amb la celebració d'un doble aniversari, els 30 anys del festival i els 25 del seu gegant. El primer cap de setmana es podrà veure un espectacle retrospectiu i un ball especial de la Cabreta amb una trobada gegantera. L'hoquei Olot inicia aquest cap de setmana les semifinals pel títol a la Nacional Catalana i ho fa visitant el Barça C. Els de Miquel Ràfol ja van fer història superant la ronda de quarts de final, però en volen més. Es reprèn la campanya de vacunació dels col·lectius essencials vaccinats amb AstraZeneca. Després de l'aturada del 7 d'abril pels episodis molt poc freqüents de trombosi, aquest cap de setmana els centenars de professors, farmacèutics, fisioterapeutes o policies garrotxins rebran la segona dosi. Podran triar entre completar la pauta amb AstraZeneca o finalitzar-la amb Pfizer, la recomanada pel govern espanyol. A la demarcació de Girona s'han habilitat dos punts, Girona i Blanes. Salut començarà aquest cap de setmana a administrar la segona dosi als menors de 60 anys que van rebre la primera dosi del vaccí d'AstraZeneca a les comarques gironines, aproximadament unes 19.000 dosis. La vacunació es va paralitzar el passat 7 d'abril després que el Ministeri de Sanitat dictaminés que no es podia seguir administrant AstraZeneca als menors de 60 anys pels episodis molt poc freqüents de trombosi. Per defecte, la persona que vagi al punt el dia i l'hora de la cita rebrà el vaccí de Pfizer, perquè així ho va decidir la Comissió de Salut Pública, però es podrà triar completar la pauta amb AstraZeneca si així es vol. En principi, no és cap situació compromès el fet de posar-se en una o l'altra. Llavors, cadascú pot fer aquesta tria personalment, signant el consentiment informat en el cas de l'AstraZeneca, i en principi no hi ha d'haver cap més incidència per posar-se una vacuna o l'altra, perquè ja s'ha fet a altres llocs i no hi ha cap contraindicació. La Generalitat en el seu moment havia optat per la vacunació de l'AstraZeneca, però la decisió de l'Estat en aquest sentit fa que hi hagi aquesta possibilitat i llavors doncs, nosaltres oferim el servei que pertoca en la vacunació de Pfizer i també d'AstraZeneca. Una tria d'opcions que ha creat cert malestar entre els més de 240.000 treballadors essencials vacunats amb la primera dosi d'AstraZeneca, que es queixen de la indefinició i que ara els hagin traspassat la responsabilitat d'escollir quines posaran. Al tenir diferents opcions en el moment de la vaccinació, Salut ha centralitzat els punts de vacunació per qüestions bàsicament logístiques. Els garrotxins que s'hagin d'administrar aquesta segona dosi podran escollir Blanes o Girona, els dos punts assignats a la demarcació, però també Vic. El que s'intenta és que cada vegada que hi hagi una vacunació només es faci amb un tipus de vacuna únic, no? Que això és el que hem anat fent cada vegada que hi havia vacunacions, o es vacunava amb Pfizer, o es vacunava amb AstraZeneca, o es vacunava amb els tipus de vacunes que tenim en aquests moments operatius. El fet de tenir aquesta possibilitat doncs, de vacunar amb Pfizer o amb AstraZeneca en una mateixa sessió complica logísticament la situació i alhora també aporta una complicació en el que en diem la seguretat del pacient. I per això ho hem intentat reduir al màxim el nombre de punts que siguin accessibles però que siguin gestionables d'una manera més fàcil.
En cas que vulgui posar-se el d'AstraZeneca, haurà de manifestar en el moment del registre de la vaccinació. El consentiment per a rebre la dosi d'AstraZeneca s'haurà de portar signat de casa o bé es podrà omplir en paper al mateix centre de vaccinació el dia que s'hi vagi. Es pot descarregar en format PDF en l'enllaç que veuen en pantalla. Per poder rebre la segona dosi s'ha de demanar cita a través de la web vacunacovid.catsalut.gencat.cat. I a partir d'aquí aniran sortint les diferents ofertes de la setmana que ve, que em sembla que dimarts també hi ha oferta publicada per al Palau de Fires, i aniran sortint totes les ofertes fins a arribar a aquestes 19.000 segones dosis de menys de 60 anys que tenim calculats que s'han de posar. Aquesta pauta amb dues vacunes diferents només afecta els menors de 60 anys i els col·lectius essencials. Els majors de 60 anys vacunats amb AstraZeneca rebran la segona dosi del mateix fabricant quan els toqui. La indústria alimentària, entre d'altres, genera grans quantitats de plàstic per la distribució dels seus productes. Una de les empreses líders del sector, Noel, fa anys que treballa perquè siguin menys. L'any passat van reduir més de 200 tones de plàstic dels seus envasos. Utilitzar menys plàstic és un dels objectius del Pla Estratègic de Noel Alimentària de Sant Joan les Fonts per avançar cap a un model de producció més sostenible. El 2020 van rebaixar un 25% la presència d'aquest material als envasos dels productes llescats que comercialitzen. Això ha suposat un estalvi de 210 tones de plàstic. Això bàsicament com s'aconsegueix? S'aconsegueix amb un redisseny simple dels nostres envasos de llescat, de manera que amb menys gruix de plàstic aconseguim el mateix efecte tant de conservació del producte com de imatge del propi envàs en el que és en el supermercat o a la botiga, a la distribució i al final a la nevera de cada consumidor. Amb aquesta simplificació del disseny i la introducció progressiva de materials més sostenibles com el paper o el cartró, la companyia Garrotxina es marca objectius ambiciosos pels propers anys. Ja han dit, el 2021 deixarem de posar 3 milions de safates al mercat. No és que deixarem de vendre-les, les vendrem igualment, però en comptes de plàstic seran d'un altre material que no serà plàstic. Però el 2022 en volem deixar de posar 10 milions. O sigui, pensem que aquesta és una evolució que no té aturador, que hem de buscar i hem d'aconseguir fer això. I en el camí per portar-ho a terme, Noel també mira cap a dins. Per això ha impulsat la campanya La Sostenibilitat que es veu, pensada per reduir les ampolles d'un sol ús que s'utilitzen a l'empresa. N'ha repartit 350 de reutilitzables entre la plantilla i ha instal·lat dispensadors d'aigua en diferents zones. Aquest dissabte es donarà tret de sortida a la campanya Olot Més 50, que ja els vam explicar fa uns dies. Aquesta campanya té com a objectiu reactivar l'activitat comercial i d'hostaleria de la capital arran de la crisi de la Covid-19. Per participar-hi, totes aquelles persones empadronades a Olot que facin una despesa de 50 euros en una o diverses compres a través de l'aplicatiu Garrotxa Prop rebran 50 euros més per utilitzar-los als centenars d'establiments d'activitats, allotjaments, comerços, serveis o restaurants adherits a l'aplicació. La iniciativa s'aplicarà a un total de 3.000 persones i es mantindrà fins a finals de setembre. Una campanya doncs, molt senzilla, la gent es pot baixar l'aplicatiu i amb els 50 euros que et gastis en l'aplicació del Garrotxa Prop, immediatament rebràs 50 euros més també per gastar-te en tots els establiments que estan en aquesta aplicació. Recordar a la gent que vulgui participar d'aquesta campanya que cal estar empadronat a la ciutat, que s'ha de ser major d'edat, que cal actualitzar les versions de l'aplicació, sobretot les persones que ja tenen aquests aplicatius descarregats, els recomanem que comprovin que tenen les últimes aplicacions. Comencem la campanya i totes les persones que ja tenen l'aplicatiu constatin que quan gasten se'ls injecten aquests 50 euros per gastar, aquests 50 euros de premi, doncs això realment funcionarà molt i que serà una bona manera d'ajudar, com deia, el sector de la restauració i el sector del comerç. I la plataforma No és un vial, és un carrer farà aquest proper diumenge l'últim dels talls a l'Avinguda Sant Jordi dins el moviment Recuperem la Ciutat. A partir de 11:45 del matí hi haurà una nova concentració que tallarà el trànsit a la zona de la Rodona de la 10. Des d'aquell punt i fins la Solfa estarà tallat el trànsit. La plataforma reivindica que Olot és la capital de comarca i l'Avinguda Sant Jordi al carrer amb el major problema de circulació de tot Girona.
Ara fem una pausa per la publicitat i a la tornada al temps als esports parlarem de triatló. I és que Genís Grau afronta un nou cap de setmana de competició amb la disputa d'una nova prova de la Copa del Món. Hem parlat amb ell per saber com ha dirigit l'èxit del cap de setmana passat i què n'espera de la prova d'aquest dissabte. I a la contraportada parlarem amb Martí Gironell, que ahir a la tarda va presentar el seu llibre Paraula de jueu a la Biblioteca Maria Vayreda d'Olot. Tornem de seguida. Fins ara. Aquest cap de setmana comença una nova edició del Festival Cornamusà a Olot. L'associació Altiler ha preparat enguany una edició ben especial per celebrar els 30 anys del festival i els 25 anys de la Cabreta. També s'homenatjarà Felip Gironès, un dels impulsors del Sac de Gemecs a les comarques gironines. El Sac de Gemecs sona cada cop més a prop amb l'arribada d'una nova edició del Festival Cornamusà a Olot. L'associació Altiler ha preparat enguany una edició especial en la que s'homenatjarà a Felip Gironès, un dels impulsors del Sac de Gemecs a les comarques gironines. Vam pensar que estaria molt bé doncs, poder tenir el petit moment per en Felip, per recordar-lo. La tocada d'inici la farà el seu fill, Liu, amb el seu sac, amb el sac del seu pare. Interpretarà Muntanyes de Canigó, com sempre, amb una interpretació lliure, que ell ha fet la seva versió, i ens la tocarà doncs, el dia 4 de juny, en el segon cap de setmana, com sempre, en el balcó dels espais. El primer cap de setmana de festival estarà especialment dedicat a la celebració de 3 dècades del Cornamusam i els 25 anys de la Cabreta. El primer cap de setmana és la festa en si, on celebrarem, primer de tot, l'aniversari de la Cabreta i després l'aniversari del festival. L'aniversari de la Cabreta el farem a la plaça de Braus i serà una petita, modesta, trobada gegantera amb diferents colles convidades d'aquí i de fora. L'aniversari del festival serà un espectacle que fem al teatre i bàsicament és com un repàs a tot el que ha passat en aquestes tres dècades de festival. Susanna Ivan, Riu i Cesc Sans seran alguns dels artistes presents al festival, així com la presència de Supermàrquet, l'Avernia d'Occitània, entre d'altres. La majoria d'actes tindran lloc a la plaça de Braus i al Puig del Roser, amb espectacles preparats per a 450 persones que hauran d'anar seguint un circuit perimetrat, tot seguint les mesures Covid. I ara anem cap al Ripollès, i és que la comarca cada cop s'acosta més als nivells epidemiològics considerats com a mitjans o baixos. L'Hospital de Camp de Bànol creu que s'ha de seguir com fins ara en el procés de vacunació i sobretot continua demanant responsabilitat individual a la població perquè l'actitud d'una persona té conseqüències pel col·lectiu i també pel sector sanitari. El Ripollès segueix millorant la situació epidemiològica en relació a la Covid-19. Velocitat de transmissió per sota d'1 i risc de rebrot proper als 100 punts. Números que ajuden a pensar de la mateixa manera que no hi ha cap pacient ingressat per coronavirus a l'hospital, que tot va cap a millor. En aquests moments estem en una situació no que de baixada, sinó que ara baixa, puja una miqueta, ara torna a baixar. O sigui, ara en aquests moments la comarca del Ripollès està tota amb color taronja, Això vol dir que anem tirant cap al verd i esperem que mica en mica vagin millorant. No? La preocupació de l'Hospital Comarcal del Ripollès és que la gent segueixi mantenint les mesures de prevenció i tingui una bona actitud individual, que no perjudiqui el col·lectiu ni el sector sanitari. Hi ha un rang de població que encara no s'ha començat a vacunar, que és la gent de menys de 40 anys, i aquests preocupen, perquè aquests encara estan en risc de poder passar la infecció. Per això és tan important seguir amb el procés de vacunació, aprofitant totes les dosis disponibles. Tot el que estem vacunant és allò que podem vacunar. Si jo tinc vacuna, vacuno. Si no tinc vacuna, no vacuno. Ara sembla ser que hi ha vacuna, però no és allò que no tenim aquí 2 milers de vacunes. No, venen amb dosis molt controlades. El canvi de conseller de Salut amb l'entrada de Josep Maria Argimon no ha de variar el tarannà de la gestió de la pandèmia a Catalunya. Jo crec que l'estratègia que s'ha fet fins ara era... A veure, pot haver-hi una petita modificació, no? Però jo crec que no canviarà. L'estratègia ja està marcada i jo crec que hem de seguir. No, ara no ve el moment de fer canvis, sinó dius, tot el que hem fet ha anat bé, doncs intentar millorar-ho, però no canviar-ho.
L'hoquei Olot inicia aquest cap de setmana les semifinals pel títol a la Nacional Catalana i ho fa visitant el Barça C. Els de Miqui Ràfols ja van fer històries superant la ronda de quarts de final, però volen més. Hem anat a parlar amb el capità de l'equip perquè ens expliqui com afronten aquest primer duel i què suposa pels jugadors del primer equip haver fet història. L'hoquei Olot visita aquest diumenge a partir de 6:45 de la tarda al Barça C, en el primer partit dels play-offs de semifinal pel títol i per l'ascens a l'hoquei Lliga Plata. Els olotins afrontaran el primer duel contra el Barça C, amb la baixa per lesió de Lluc Jiménez i Tomàs Mercè per sanció, però amb l'esperança que Marc Prat pugui conjugar. Els de Miqui Ràfols van ser dels únics equips que van posar les coses complicades dels barcelonins a la fase regular, després d'empatar 4. L'equip té clar què és el que han de fer per treure un resultat bo d'aquest primer partit. Primer, ser molt sòlids en defensa, no precipitar-nos, una bona pressa de decisions, però el que sí que és molt, molt, molt important és, com et comento, la defensa. Ser sòlids, sabem que ells són un equip molt físic, tenen molt i molt de ritme. Jo penso que podem treure els nostres contraatacs, hem de ser molt eficaços i a partir d'aquí jo penso que sí que ho podem tirar endavant. El gran dubte serà veure amb quins jugadors s'enfrontaran, donat que jugadors del B poden baixar a l'equip C. Veurem aquesta vegada qui ens porten. També és veritat que ens poden portar jugadors d'una categoria superior, que de fet ho van fer l'última eliminatòria. Passi el que passi en aquesta eliminatòria de semifinals, l'hoquei Olot ja ha fet història i jugadors tan importants pel club com el mateix capità, Joan Manga, són conscients de la gran evolució que ha tingut el primer equip en les darreres temporades i com estan animant els més petits a seguir els seus passos. És una il·lusió increïble. Jo, que sóc el més gran de l'equip, clar, fa 10 anys, a vegades poso aquest exemple, jugàvem a segona catalana, quan jo tenia 8 anys jugàvem a segona catalana, no hi havia ningú a les grades, era un equip justet que ni pujàvem gairebé de categoria, i amb 10 anys aconseguir estar a Nacional Catalana, salvar-nos per 7a temporada seguida i estar en unes semifinals, per mi és algo històric que fa una il·lusió especial. Tenim un molt bon primer equip, els nens s'emmirallen i tenen ganes d'arribar al primer equip, i això és a mi el que em fa molta, molta il·lusió de poder viure aquí al club. L'hoquei Olot, però, vol arribar més lluny i tot passa per començar bé aquesta eliminatòria a domicili, donat que el segon duel es disputarà a Olot. I després del gran tercer lloc aconseguit el cap de setmana passat a Lisboa, Genís Grau afronta aquest dissabte la seva segona prova de la Copa del Món aquesta temporada. Aquesta ha estat una setmana d'assimilar l'èxit aconseguit, de descansar físicament i de ser realista. Grau veu molt difícil tornar a repetir un top 3 i, amb continuar entre els millors, es conforma. La meva manera de gestionar va ser, feia molt de vent en contra i jo sabia que el que atacava primer tenia les de perdre perquè seria el que havia d'arrencar més fort i on te gastaries les energies. Aquest és el secret del podi aconseguit per Genís Grau el cap de setmana passat. Grau va fer un esforç extra en la darrera prova per arribar amb opcions fins al final. Un cop arribat a meta, pràcticament ni s'aguantava. Quan vaig acabar, és que no et sabria què dir perquè em feia mal tot el cos. Era tot complet, però el que més vaig notar van ser els quàdriceps, que és que passa que feia, passa que m'havia de parar perquè se'm pujaven. La del dissabte va ser la seva estrena a la Copa del Món aquesta temporada i ni de lluny es plantejava fer top 3. Sí, la veritat és que no m'ho esperava. Jo, abans de començar, firmava per un top 20, ja et dic, perquè bueno, hi havia el millor del triatló. I, bueno, no m'esperava per res quedar tercer. I una setmana després de l'èxit, Genís Grau afronta la seva segona prova de la Copa del Món a Arzachena, a Itàlia, aquest dissabte. El triatleta Garrucci és conscient que és molt difícil repetir el tercer lloc de la setmana passada i ell mateix sap que ara mateix el que més li convé és baixar dels núvols i ser realista. Dubto que repeteixi la posició que he fet. Jo amb un top 15 a Arzachena em conformaria, però directe. He de baixar una mica també dels núvols perquè això és top mundial i pot passar qualsevol cosa i pots quedar, bueno, un dia pots quedar el tercer però l'altre el 20, el 30. Sigui com sigui, el que va quedar clar el cap de setmana passat també és que si ja abans estava a prop de fer-se un lloc a les World Series, després de la cursa de Lisboa, el castellfollitenc haurà pujat segur molts enters. Tarda de dijous de literatura a la Biblioteca d'Olot. El periodista i escriptor de Besalú, Martí Gironell, va visitar la capital garrotxina per fer una presentació del seu llibre Paraula de Jueu, la continuació del Pont dels Jueus. Va estar acompanyat pel periodista mallorquí Sebastià Benassar.
Aquest dijous el besalenc Martí Gironell va presentar a la Biblioteca Marià Vayreda de la capital garrotxina el seu llibre Paraula de jueu, la segona part del Pont dels Jueus, una de les novel·les històriques més venudes en català, una aventura medieval i vital que protagonitzen en Quim i l'Ester, una noia cristiana que treballa entre l'Hospital de l'Almoina de Barcelona i el Call Jueu. A través d'ells veurem com jueus i cristians viuen la seva complexa realitat mentre el llibre evoca capbussar-se als costums del segle XVI. La nostra casa, a Besalú, a part del romànic, hi ha tota l'empremta jueva, no? I clar, quan entres en tota aquesta temàtica, entres en una cultura, en una religió, en una manera de veure i concebre el món que ha sigut molt determinant a casa nostra, malgrat que s'hagi volgut arraconar, perquè precisament la religió que imperava aquí era la cristiana, no? Que va batallar durant molts anys per precisament borrar-los del mapa. I és molt interessant quan hi entres perquè veus que hi ha molt camp per córrer, per intentar descobrir les grans ments científiques que hi havia hagut, també filosòfiques, literàries i poetes. Vull dir que veies que aquella gent ho dominaven tot i el seu coneixement tenien ganes de compartir-lo amb aquells amb qui convivien, que érem nosaltres, però de fa uns quants anys enrere. No? I llavors, clar, quan tens aquesta possibilitat, insisteixo, i ets curiós de mena, vas veient que dona per molt i que hi ha molts fils a partir dels quals t'hi va, i trobar-hi temes interessants i que puguis a partir d'aquí vestir novel·les i ficcions per convidar a la gent a conèixer aquella cultura i aquella tradició que està molt arrelada dins nostra, fins i tot en la nostra cuina o en els nostres actes tan quotidians com aquests de rentar-nos les mans o de la nostra cuina, com per exemple l'escudella carn d'olla. A la presentació hi van assistir desenes de persones que prèviament havien fet una reserva d'entrades a través de Got Cultura. En aquesta ocasió, el periodista mallorquí Sebastià Benassar va acompanyar l'autor tot fent una conversa amb tocs d'humor que va incitar el públic assistent a passar una estona agradable a la biblioteca. L'entrevista completa a l'autor la podran veure al magazín d'actualitat cultural, el Mac Express, divendres vinent a 9:45 del vespre. Cap de setmana de bonança i sol o temps encara de primavera? Doncs aquest cap de setmana tindrem una mica de tot. El dissabte serà molt regirat, el sol dominant al matí amb temperatures prop dels 25 graus, però la tarda serà de trons. De fet, algun ruixat serà fort i amb calamar-se. El diumenge baixarà la temperatura i el cel estarà canviant amb xàfecs intermitents ja des del matí. Com sempre, el nostre company, en Lluís Mi Pérez, ja és a punt per donar-los més detalls sobre aquesta previsió. Nosaltres abans repassem els titulars més destacats d'avui. Aquest cap de setmana reprèn a la regió sanitària de Girona la vacunació de treballadors essencials menors de 50 anys que ja havien rebut la primera dosi d'AstraZeneca. Pel fet de poder triar entre la mateixa vacuna o una segona dosi de Pfizer, tal com recomana el Ministeri de Sanitat, s'ha centralitzat la vacunació en dos punts, Girona i Blanes. Utilitzar menys plàstic és un dels objectius del Pla Estratègic de Noel Alimentària de Sant Joan les Fonts per avançar cap a un model de producció més sostenible. El 2020 van rebaixar un 25% la presència d'aquest material als envasos de productes llescats. Això ha suposat l'estalvi de 210 tones de plàstic. Aquest dissabte arrenca el Cornamusam amb la celebració d'un doble aniversari, els 30 anys del festival i els 25 del seu gegant. El primer cap de setmana es podrà veure un espectacle retrospectiu i un ball especial de la Cabreta amb una trobada gegantera. L'hoquei Olot inicia aquest cap de setmana les semifinals pel títol a la Nacional Catalana i ho fa visitant el Barça C. Els de Miquel Ràfol ja van fer història superant la ronda de quarts de final, però en volen més. Doncs això és tot de moment. Ja saben que poden consultar tot el que passa a la comarca a través del portal web carrotxadigital.cat i les xarxes socials d'Olot Televisió. Nosaltres ho deixem aquí. Que vagi bé. Bona nit i bon cap de setmana. Manxa dona vida al teu negoci. Dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la llar, estufes, pellet, productes per la terrassa o jardí, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles amb aparcament gratuït, finançament sense interessos i amb possibilitat que t'ho portem a casa. A Manxa Ferreteria Parament de la Llar t'ho posem fàcil, molt fàcil. I aquesta setmana destaquem...
Hola, què tal? Bon divendres! Ha començat el dia amb alguns núvols prims i aquest cap de setmana tindrem ja alguna tempesta, racions de ruixats que cauran sobretot la tarda de dissabte i durant el diumenge. Però aquest matí, una sortida de sol ben encesa, una bona albada, la que, per exemple, podia fotografiar en Francesc Sauví, des d'Olot. També ahir, alguns núvols que eren més aviat dispersos, amb molts moments de sol i una temperatura que pujava força, a Santa Pau, imatge de la Montseu Obert. De moment, aquesta tarda tindrem alguns núvols bàsicament prims, no gaire destacables, i els més gruixuts es quedaran concentrats cap a la Vall de Bianya i l'Alta Garrotxa. Alguna gotellada molt dispersa, però la veritat és que el més important d'aquesta tarda de divendres serà la caloreta que tindrem, màximes de 24 a 27 graus a gran part de la comarca. Pel que fa al dissabte, començarà el dia molt tranquil, amb molt pocs núvols, alguns de prims, bàsicament una altra vegada albada encesa, i ja en canvi demà a la tarda ràpidament els núvols sí que creixeran. Demà serà un dia típic de primavera, per tant amb aquelles colliflors que aniran apareixent a partir del migdia. Acabaran deixant ruixats, algunes tempestes i algunes calamarsades. Atenció perquè demà a la tarda, demà al vespre, ens acabarem remullant gairebé a tota la Garrotxa, amb més força una altra vegada cap al nord de la comarca. Aquestes temperatures que seguiran sent elevades mentre no hi plogui. Hem de dir que demà al matí despertarem amb molta suavitat. 12 graus de mínima, per exemple, a Olot, 13 graus a Santa Pau, 14 graus a Montagut. Pel que fa a les màximes, fins al migdia podran pujar força, fins als 26 graus, per exemple. En el cas de Besalú, 25 graus a les Planes d'Hostoles o també a Olot. Però hem d'advertir que en el moment que comença a descarregar, demà a la tarda i demà al vespre, hi haurà una refrescada sobtada. I de cara a diumenge, un temps que ja serà una miqueta més regirat des del matí. No haurem d'esperar a la tarda per tenir algun ram, algun xafaguet. Molt poca aigua de moment al matí. De cara al migdia i la tarda sí que hi haurà ruixats una miqueta més apreciables. Però en qualsevol cas, diumenge serà un dia més canviant, més dinàmic. I això farà que la temperatura tiri cap avall. Sensació de xafogó, això sí. I a la resta de la demarcació, almenys el dissabte, també tempestes que a la tarda s'aniran congriant a gran part del Pirineu. Seran fortes a la Cerdanya, també al Ripollès i, com dèiem, a la nostra comarca. Arribaran més descafeinades fins a la Costa Brava, també de cara al matí, amb molts moments de sol, que farà que la temperatura pugui pujar. Quan plogui sí que l'ambient es farà més fresquet, sobretot en aquestes àrees més a prop del Pirineu. I també núvols acompanyats de temps completament primaveral, camps plens de gallarets, com per exemple aquesta preciosa fotografia que ens envia Antoni Lora des de la Cerdanya, amb alguns núvols que durant les tardes, per exemple d'aquest cap de setmana, acabaran deixant tempestes. I alguns núvolots, però també amb aquests gallarets que ho deixen tot ben encatifat, al volcà Cruscat. Imatge d'en Melcio Badosa, també al volcà Cruscat tindrem algun ram al llarg del cap de setmana. Que vagi molt bé, molt bon cap de setmana. Manxa dona vida al teu negoci, dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la llar, estufes, pellet, productes per la terrassa o jardí, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles amb aparcament gratuït, finançament sense interessos i amb possibilitat que t'ho portem a casa. A Manxa Ferreteria Parament de la Llar t'ho posem fàcil. Molt fàcil. I aquesta setmana destaquem